Jo sóc en Rubén Costa, sóc el CTO, el director tècnic de l'empresa Bio, que estem establerts aquí a prop, a Viladecans, i la nostra empresa bàsicament tracta de solucions biotecnològiques aplicables a diversos sectors i particularment aquí tractem sobre el que és l'agricultura intel·ligent. Nosaltres som la primera empresa que es dedica, dins del marc de l'agricultura intel·ligent, a obtenir energia del sol, de la pròpia terra, amb dispositius que no necessitem bateries químiques, ni piles químiques, ni res, ho fem tot amb la pròpia naturalesa. Gràcies a la col·laboració que tenim amb la UPC, nosaltres som aquí al Parc de l'Agròpolis i és on estem desenvolupant el que són les eines del futur. És clau poder obrir un ventall d'oportunitats per a innovar i per a investigar per tot aquest sector que ara el necessitem més que mai. Jo particularment vaig conèixer el projecte d'Agròpolis perquè vaig ser exalumne. Ja ha plogut força, però vaig ser exalumne de la UPC d'Enginyeria Biosistemes i vaig obtenir allà una sèrie de coneixements i a part sabia tota aquesta infraestructura i les oportunitats que poden sorgir d'aquí del que és la transferència del coneixement, que les empreses facin realitat idees que no es quedin en el calaix i aquí tenim l'oportunitat de fer-ho i és molt important. Tota la feina que podem fer aquí i el potencial enorme que té això, és que és la veritat.